tercer festival, La Gran Pantalla. Este año pues tiene 7 largometrajes, 15 cortometrajes, 7 vídeos participativos, 3 videoforum, 3 diálogos con personas mayores y con expertas para hablar de temas que afectan a las personas mayores. La xarxa que ha creat La Gran Pantalla després de 3 edicions és cada cop més gran. Les invitamos a disfrutar de nuestra programación cargada de películas emocionantes, películas que hablan del amor, la amistad, la familia, de la diversidad, de los sueños, de la enfermedad y la guerra, pero sobre todo de la valentía, la fuerza y toda la sabiduría que tienen las historias de vida de las personas mayores. És molt important visibilitzar i explicar la diversitat que existeix dintre de la franja d'edat de la gent gran, dintre de la vellesa. La programació dels festivals generalistes o de les televisions generalistes sempre estem veient protagonistes joves on els hi passen coses de joves. I val la pena posar en valor aquelles coses. Ja no es tracta només de posar com a protagonista en el focus una persona gran. No és només això. És posar en valor les coses que els hi passen a les persones grans. Como cada año, el objetivo del festival es desmontar estereotipos, prejuicios, reflexionar un poco sobre los imaginarios sobre los que se construye muchas veces la vejez, el hecho de envejecer. No hi ha una gent gran, hi ha moltíssimes gens grans. Hi ha gent gran de moltes maneres i que es fa gran de moltes maneres. Llavors, recollir això en diferents curtmetratges, diferents maneres d'apropar-se a aquesta realitat, em sembla important. Hi ha moltes persones que entenen que un cop arribes a ser gran no ets una persona productiva, per tant no tens cap mena d'interès per la societat, i aquests festivals i totes les iniciatives per la gent gran el que demostren és que les persones que ja tenen una certa edat són membres actius d'aquesta societat i per tant tenen tot el dret i tot el deure també de participar activament de la vida comunitària. S'han celebrat les 3 edicions durant la Covid en diferents formats, en diferents suports, però hem estat capaços, els tècnics, totes les persones que hi han col·laborat, en poder celebrar 3 edicions consecutives. La Gran Pantalla 2021 vol celebrar, reflexionar i reivindicar amb totes vosaltres a través de la il·lusió del cinema. Doncs la veritat és que em fa molta il·lusió el passe d'avui en aquest festival, perquè és el primer cop que es passa el documental a Barcelona i serà el primer cop que els entrevistats el veuen. De fet, venen pràcticament tots al passe d'avui. Amb la generació silenciosa he pretès fer un petit homenatge a les persones més grans de 60 anys LGTBI de Barcelona a través de vivències que han marcat la seva vida. La pel·lícula del Padre m'ha semblat una obra mestra, crec que ens trasllada superbé al que és la confusió i la desorientació que moltes vegades ve associada al que són les demències. ¿Va todo bien? ¿Quién es usted? Anthony, soy yo, Paul. ¿Quién? Vivo aquí. ¿Qué tontería es esa? Crec que és important també treballar-ho des dels àmbits de la cultura i de l'art per fer arribar a tota la població el que és aquesta malaltia i naturalitzar-la i donar-li el valor que té. 500.000 réfugiés cherchent un abri en France. Per mi es tracta d'una pel·li d'humanitat, no? D'amistat, d'humanitat, de la convicció d'un home que ha estat molt sensible i com ell ha passat per tot això, com ha sobreviscut a totes aquestes circunstàncies. Venga, chica, que nos tenemos que ir. No os dejéis nada, ¿eh? Hemos hecho durante varios años vídeos participativos, hechos de manera colaborativa con personas mayores que no son actrices, pero que por medio de metodologías colaborativas y con distintas maneras de construir relatos, hemos intentado generar piezas audiovisuales que desmonten estereotipos y prejuicios sobre las personas mayores. ¿Cómo iba a imaginar yo que algún día iba a salir ahí en la gran pantalla? Vaig participar amb aquest corto, del qual em va agradar molt, vaig estar
molt satisfeta, els mitjans van ser bons, els que ens dirigien amb una paciència de sants. Ha sido pues el reivindicar muchas cosas de las que estamos sufriendo las personas mayores. I en tot cas, des del jurat, l'únic que podem dir és llarga vida al curt. Ha sigut una selecció de la que ens ha arribat molt interessant, molt eclèctica, amb molts matisos diferents, treballant de tres àmbits, com és l'animació, la ficció i el documental, i penso que és un any especial, que crec que hem de celebrar-ho tots, que hem pogut continuar fent produccions i que hem pogut, sobretot, tornar a fer una edició més del Festival de la Gent Gran. Una cosa que hem valorat les membres del jurat, que és una mirada on hi és present el sentit de l'humor i on hi és present també una voluntat de trencar estereotips i de trobar narratives constructives d'una representació molt més dignificada de les persones grans. El premi del públic al millor curtmetratge és per La Bella Lluita. Estem supercontentes d'haver rebut aquest premi del públic. Això significa que el curt ha connectat amb el públic i això per a les productores és molt guai, no? Perquè és una petita broma intel·ligent i transgressora que mostra el pensament de dues dones lliures, juganeres i sense prejudicis. El jurat del Festival La Gran Pantalla hem decidit lliurar el premi al millor curtmetratge 2021 a l'obra Trans. Y os agradezco mucho el premio. Estoy de verdad de corazón encantado. El Premi d'Honor a la Trajectòria 2021 del Festival Internacional de Cinema de les Persones Grans de Barcelona. Ser Premi d'Honor d'aquest festival vol dir que es pot mirar enrere amb tota la vida que has viscut i que ets aquí per disfrutar de l'experiència de vida viscuda, de l'experiència del recorregut fet i, per tant, pots rebre i donar d'una manera molt generosa, jo crec. Quería compartir un sueño y una ilusión que me surgió con ese comentario, y es que me llené de arrugas y de canas haciendo este festival con todos y todas vosotras. Hi ha una frase que, si em permets te la dic, és de l'Ingmar Bergman, que diu que fer-se gran és com pujar una muntanya. Cada vegada et costa més pujar, però cada vegada tens una mirada més ampla, ¿no? Pues això és el que fa aquest festival. Porque las personas mayores podemos aportar mucho y dar mucho todavía a esta sociedad que vivimos.